A la meva escola hi ha una gran diversitat. Aigua, barreig, paleta de pintor. Tots els sons i tots els tons hi trobareu. Res no és igual, i això és normal. I si voleu anar més lluny, seriosament, avui us diem que si tot fos tan repetit, redeu quin món tan ensupit.